Hola, si veniu a Morritos, trobareu tot el que us faci falta per la vostra mascota. Com a Morritos podem trobar gossos, gats, ocells, rèptils, tota mena de peixos. A més, tenim servei de veterinari, de perruqueria, i tenim tot el que et faci falta, més de 13.000 articles per animals de companyia, que des del moment que neixen fins al moment que li tens que dir l'últim adéu. A Morritos tenim el servei de peluqueria, que rentem i pentinem i estilem a tot tipus de gossos. En qüestió de rèptils, a Morritos podem trobar tot tipus de rèptils, a més d'aliment viu per tots aquests rèptils. A Morritos ens estem especialitzant en peixos d'aigua freda, perquè no solen donar tants problemes com els peixos tropicals. Llavors, amb aigua normal de l'aixeta arreglada, doncs no ens donen cap problema.